què no puges, Max? Els grans descobriments no són el cim, sinó el camí. Caminem junts i ens descobrirem. Així, en aquesta diversitat, trobarem noves formes de pujar, encara que no arribem. Aquella tarda d'estiu, el gran arbre savi va escollir en Max i l'Eloi per ser descobert. Vinga, Max, a l'aventura, puixem fins a dalt de tot. No vull, jo vull gronxar-me. Cada tarda em gronxo i em transformo en un ocell volador. Va cridar en Max, enfadat, fent una lateja amb les mans. Però el gronxador estava trencat i el Max tenia a la butxaca moltes boletes de colors per fer fileres, així que va pensar fer fileres per les línies de l'escorça que tant la fascinaven. A més, segur que trobava ocells. L'Eloi era un gran trepador i semblava tenir pressa per pujar fins a dalt de tot, però en Max va aturar-se a parlar amb uns follets que vivien al forat de l'escorça i els hi va explicar totes les classes d'ocells que coneixia. Sabia moltes. Que no puges, Max? Estic pujant a l'arbre. Busco ocells. L'Eloi no entenia per què en Max era tan lent. Potser si deixava de fer les fileres de boletes, però en Max va aturar-se a menjar uns fruits que l'arbre li va regalar. Eren boníssims. Que no puges, Max? Estic pujant a l'arbre. Busco ocells. L'Eloi començava a tenir gana. Quan pugés a dalt de tot, baixaria de pressa per berenar, ja que ell no havia trobat cap fruit. De vegades, l'Eloi es molestava perquè Max semblava que no entenia i tan sols es preocupava de recitar la llista d'ocells que coneixia i de fer les fileres de boletes de colors. Però en Max va aturar-se, ja que va trobar uns ocells i els hi va saludar amb el seu aleteig. Que no puges, Max? Estic pujant a l'arbre. Busco ocells. L'Eloi, per fi, era dalt de tot de l'arbre. Va mirar el Max, aleteixant content amb els seus estimats ocells, amb la panxa ben plena de fruits i amb mil històries per explicar de follets. Va veure també tota la filera de boletes de colors que resseguien les corses i va cridar: Max, no puixis, ja baixo jo! Per les persones que acompanyen els infants. A tothom se'ns educa, encara que de forma subtil, per l'èxit, per arribar, per assolir uns objectius. I si amb això se'ns va la vida? I si decidim gaudir del camí? I si no tenim cap objectiu? En Max és un nen diagnosticat, etiquetat, sentenciat amb TEA, trastorn de l'espectre autista, que ens acompanya a saborir la vida a cada instant. Potser això tan senzill i hauria de ser la gran ensenyança de viure. Que no puges, Max, és una crida a reivindicar que cada persona amb diversitat funcional, és a dir, tothom, pot acompanyar-nos a viure d'una forma més autèntica, connectant a cada moment amb la nostra ànima.